La consellera Bonig el que hauria de fer és escoltar a la ciutadania, escoltar els pobles de Castelló i no actuar amb prepotència i sense diàleg, que és el que ja ens té acostumats. Les comarques del nord, concretament els pobles de l'interior, ja van mostrar en el seu moment el rebuig total a les incineradores, perquè suposen un perill per a la salut humana i un perill per al medi ambient. Però si des de Conselleria es continua insistint en aquesta tècnica, en la incineració, no tinc cap dubte de que tornaran, de que tornarem a eixir al carrer per a dir-li a la consellera que no a la incineració.